Si s'hagam de respondre a la pregunta de què volem els aranesos, segurament la resposta seria tutti la mateixa. Volem ser persones felices. Una felicitat que de ben segur depèn de cada un, més que hi ha trets bàsics que compartim. Una felicitat que se basa en avoir els besoins bàsics coberts, besoins com a treball. Volem un Aran d'un futur i treball, amb més oportunitats als nous emprenedors. Ens cal garantir una oferta desestacionalitzadora que ens permeti treballar més enllà de l'hivern i també garantir una millora de la distribució de la riquesa. La vivenda. La vivenda és un dret que avui més jovent en un projecte de futur. El mercat d'avui en dia ens dificulta el son accés. Cal treballar en una vivenda per poder un futur digne. La sanitat, l'atenció a les persones. Una felicitat que també se trapa en aquest sentiment de sentir-se part d'una comunitat que comparteix una cultura. Volem que la nostra sigui una cultura viva, i mantenir les nostres tradicions i la nostra llengua, i crear i consumir cultura com aquest en altres territoris. Que comparteix paisatge. Volem un Aran que sonye paisatge i territori, i volem un Aran que doni suport a tots els ramaders, que són els que se n'encuiden d'aquest paisatge que hem heredat dels nostres pares. Que comparteix activitat esportiva. Aran és sinònim d'esport. Volem un futur on l'esport sigui l'eix vertebrador de la nostra societat i potenciador de les nostres muntanyes. Que comparteix una identitat. Aran és com un larè compartit, comú, que cal saber soñar amb un autogovern al servici de la gent, que puguen reenfortir la nostra identitat tant personal com a col·lectiva i també campant en un futur millor. És una felicitat que depèn també de compartir aquella idea de futur il·lusionador i amb esperança. Un futur que passa per la innovació. La innovació és un aspecte clau en aquest temps. Des de les institucions hem d'estar capaços de treballar en adaptar l'economia a la comunicació digital. D'aquesta forma seran més competitius i eficaços. Per a nostra joanesa. La joanesa de la Val d'Aran volem un futur digne i amb oportunitats. I per a nostra mainadera. Volem un Aran en què puguem conciliar la vida familiar, més suport a les escoles mairaus en que la nostra mainadera hagi qualitat de vida. Què volem els aranesos? Volem guardar el futur amb il·lusió i amb esperança. Volem seguir estant lleials als nostres avantpassats, a la nostra identitat i a les nostres tradicions, a temps que també volem seguir estant un poble acollidor que entra en segle XXI amb totes les garanties, i amb ganes de posar endavant un projecte compartit on les persones siguin el centre de totes les polítiques públiques.